L'esport escolar és segur i sa. Aquesta temporada ho farem millor que l'anterior, per superar el virus. L'única preocupació que hem de tenir és que els nostres fills i filles s'ho passin bé fent esport escolar, fent esport de base, aquesta propera temporada. Comptem amb tots i totes vosaltres per fer-ho. L'esport escolar dona vida. Comença la temporada. Molts ànims a totes i a tots i no tingueu por.